de comunicació és una experiència comunitària, viva, diferent i que fuig del sistema convencional d'educació en què hi ha un mestre i molts alumnes. I en la de comunicació fomentem que tots siguem mestres i tots siguem alumnes. No? I som diferents col·lectius que a Barcelona, a Catalunya, arreu del món impulsem la de comunicació, treballem amb diferents eines, sigui amb el vídeo, amb la ràdio o amb altres tipus d'eines tecnològiques, humanes, no? I creem aquests espais de trobada perquè a través del diàleg doncs, ens autorepresentem, ens empoderem les unes a les altres i puguem armar-nos de valor i de dignitat com per canviar aquest món. Que des de Com Soc Comunicació Social, el seminari hem portat l'experiència dels Contes del Món, no? El concurs de podcast de Contes del Món, que ha sigut com la primera iniciativa que des d'aquest col·lectiu hem impulsat i que està vinculada al món de la educomunicació. No? És una iniciativa que ens ha permès arribar a moltes comunitats educatives diferents, no? I que els hi hem posat un armari. Aquest armari són moltes eines diferents vinculades a aquesta altra educació possible, no? Que ha permès doncs, crear aquests espais de diàleg, de trobada, de trobar-se a l'altre, no? De parar tanta imatge, en el nostre cas, perquè treballem sobretot amb àudio, no? I trobar la paraula, no? En aquest cas la paraula contada, també, no? Com per aprendre de les persones que venen d'altres llocs, no? I aprendre de les nostres arrels també culturals, no? Que els nostres avis, les nostres àvies, doncs també saben moltes llegendes, moltes històries i moltes vegades queden oblidades, no? I nosaltres amb aquesta iniciativa doncs, fomentem que ens trobem, no? Que ens trobem per recuperar l'eina bàsica de transmissió del coneixement que ha estat la paraula des d'anys immemorials, no? I que la tornem en aquest segle XXI, que diuen que és el segle i l'era digital, de la informació, no? Però que realment estem narcotitzats per la informació, no? Tenim tanta informació al nostre abast que no sabem de res, moltes vegades, de la informació transcendent, no? Moltes vegades no ho sabem, i procurem com anar una mica més al gra i treure la palla.